Les mauvais jours finiront. És l'any 1, dius. Hi ha germanes, un cementiri rost, amb nom de pare, un mur foradat, amb les tanques de mans de les places que muden. Tot llegit, tot per llegir. Ho escrius de vell nou. És l'any tu, l'any jo i el nostre. Any de les places que es torben per decantar-se. És l'any dur, de rostre, suau de dits, que es troben. Tant de temps, de nusos, muts i sense tacte, i murs sense eco, ni vells ni nous. És l'any nu, de rima blanca.